Bon dia a tothom. Honorable consellera de Benestar Social i Família, secretària de Família, secretari de Salut Pública, director d'Acció Cívica i Comunitària, regidores i regidors de l'Ajuntament de Barcelona, delegada de Salut de l'Ajuntament de Barcelona, diputades i diputats del Parlament, del Congrés i de la Diputació de Barcelona, autoritats, senyores, senyors, amics i amigues. Aquest mes de maig fa 20 anys d'aquell primer memorial a l'Avinguda de la Catedral de Barcelona. Va ser el primer cop que a Catalunya i també a l'Estat espanyol es commemorava el Memorial de la Sida. Un memorial que activistes homosexuals de les ciutats de San Francisco i Nova York van iniciar l'any 1983 com a primera resposta ciutadana contra la Sida. El memorial va originar-se per reivindicar i denunciar les morts de milers de persones a causa d'una desconeguda epidèmia que afectava majoritàriament els homes gais i que, lluny de rebre compassió i solidaritat, el que van trobar va ser una administració conservadora que va girar-los l'esquena. Aquest fet, sens dubte, va contribuir molt substancialment a la desmesurada expansió global que posteriorment va transformar la sida en una pandèmia. El 1994, l'any del primer memorial a Catalunya, els nostres hospitals estaven a vessar de persones joves que una darrere l'altra, en un degoteig imparable, morien a conseqüència de la sida. En aquells anys, els més devastadors de l'epidèmia, a l'Estat espanyol morien anualment entre 3 i 5.000 persones. Per aquest motiu, el projecte dels noms, que havia estat fundat a Catalunya uns mesos abans i que commemora també enguany el seu 20è aniversari, convidava la resta d'organitzacions de sida a plegar-se a l'Avinguda de la Catedral per, mitjançant el memorial, fer visible als ulls de tothom la més greu crisi de salut pública dels nostres temps. Per trobar consol i suportar tanta pèrdua i dolor, el projecte dels noms ha anat teixint al llarg d'aquests 20 anys un immens tapís confeccionat per les famílies i amistats de les persones mortes a causa de la sida per il·lustrar la magnitud i els estralls de l'epidèmia. Amb aquest tapís, any rere any, hem vestit els memorials, acompanyant-los de flors i de primavera. Però més enllà de la música i de les flors, el memorial conté moltes històries d'indescriptible patiment que avui, en commemorar aquesta 20a edició, no podem obviar, perquè són realitats que no mereixen ser oblidades. No hem d'oblidar, per exemple, el patiment d'aquelles mares que, en aquells primers memorials a l'Avinguda de la Catedral, clamaven públicament per l'excarceració dels seus fills, que víctimes de les drogues i terminals de sida morien criminalitzats a les nostres presons, en unes presons a les que mai haurien d'haver ingressat. No hem d'oblidar tampoc el patiment sofert per tants homosexuals que després d'una vida en comú, moltes vegades clandestina, al costat de les seves parelles, amb qui mai van poder casar-se perquè la llei no ho permetia, van ser cruelment separats per les seves famílies, diguem-ne, legítimes, les famílies dels seus companys moribunds que sense escrúpols els impediren fins i tot acomiadar-se en els moments finals. No hem d'oblidar el patiment d'haver estat testimonis de com el dia de l'enterrament del Jesús, un nen català, orfe, que va morir a l'edat de 4 anys, els operaris del cementiri, amb ell de cos present, es negaren a obrir el nínxol on havia de ser enterrat, en assabentar-se que allà hi descansaven les despulles dels seus pares, que també havien mort de sida uns anys abans. Històries del memorial. Retalls de vides perdudes que hem deixat pel camí i que se'n van anar enmig d'un immens sofriment, mitigat a vegades per l'amor dels qui els estimaven, però també en moltes altres ocasions rebutjats i oblidats per una societat insolidària i injusta. Però el memorial de la sida, fidel als seus orígens, va molt més enllà del dol i el record. El memorial és també una eina de reivindicació i reafirmació del nostre compromís contra aquesta epidèmia que no acaba, perquè la crisi de la sida encara no ha estat resolta. 3 dècades després dels seus inicis, la sida ha fet més de 25 milions de morts a tot el món, més de 10.000 a Catalunya. I encara avui moren al món més de 2 milions de persones i el VIH avança infectant-ne 2 milions més cada any. Aquest fet cobra especial rellevància en uns moments tan difícils com els que estem vivint. La commemoració d'aquest 20è memorial coincideix amb la creixent preocupació pels efectes que la crisi econòmica i també de valors per la que estem travessant tindrà en l'epidèmia en uns moments en què el virus, lluny de retrocedir, incrementa cada cop més entre els més vulnerables, amb els homes que tenen sexe amb homes al capdavant.
Així ho indiquen les dades del Sistema de Vigilància Epidemiològica de Catalunya fetes públiques precisament fa pocs dies. Cal, doncs, no escatimar recursos contra la sida. I cal fer-ho dotant-nos també d'un marc legal per combatre la creixent homofòbia que dia a dia va infiltrant-se en la societat i que dificulta enormement la prevenció del VIH en un col·lectiu que ja ha pagat un tribut massa alt a aquesta epidèmia i que generació rere generació segueix suportant el major pes d'aquesta lacra. L'homofòbia és el principal obstacle en la prevenció del VIH. D'acord amb les dades del Fòrum Global d'Homes que tenen sexe amb homes i VIH, només un 10% dels homes homosexuals a tot el món tenen accés a la informació i a la prevenció. I l'homofòbia també fa que, malgrat ser el grup de població més afectat, no rebi proporcionalment la part que li correspon dels recursos que es destinen a la prevenció de la infecció. Quan parlem d'homofòbia, no parlem només de l'homofòbia institucionalitzada en els més de 70 països on l'homosexualitat encara és perseguida i en alguns castigada amb la pena de mort. Només cal mirar la inusitada violència i agressivitat desfermada en els darrers dies al país veí, a França, arran de l'aprovació de la llei del matrimoni igualitari. Quelcom que també hem viscut aquí, on encara pesen impunament damunt les persones LGBT, ignominioses declaracions públiques i amenaces dels sectors més rancis i involucionistes de la nostra societat. La relació entre l'opressió social de l'homosexualitat i el VIH està clarament definida. La criminalització de les minories sexuals condueix a la migració, encoratja la violació dels drets humans i afecta greument l'autoestima, el que al seu torn augmenta el risc d'infectar-se amb el VIH. L'homofòbia no sempre es manifesta en violència física. Una societat que nega el dret a l'educació sexual específica als homes homosexuals i a una atenció sanitària adequada a un grup de població en el risc de contraure una infecció tan greu i incurable com el VIH també està promovent l'homofòbia. Per això, també des de l'àmbit del VIH demanem al Govern de la Generalitat que s'assumi a la proposició de llei contra l'homofòbia que ha estat registrada aquesta mateixa setmana al Parlament de Catalunya. El nostre país tindrà ara l'oportunitat d'obrir camí i servir d'exemple, com tantes vegades ho ha fet abans. D'altra banda, existeix una greu desinformació molt generalitzada entre tota la societat sobre el veritable abast de l'epidèmia a Catalunya. Un desconeixement encoratjat per informacions que constantment ens parlen de la vacuna i fins i tot de la curació del VIH com si ja fossin una realitat a tocar dels dits. I també per les dades oficials, que tendeixen a generar un optimisme exagerat quan diuen que a Catalunya tenim l'epidèmia estabilitzada. Potser sigui cert, però també ho és que les infeccions que es registren anualment al nostre país es concentren cada cop més en un sol grup de població, amb el que això representa epidemiològicament, però també socialment. Per aquest motiu, sense descuidar altres grups també vulnerables, cal reobrir immediatament un debat entorn de com i per què el VIH afecta d'aquesta manera tan desproporcionada la població d'homes homosexuals i també de dones transsexuals. Defugint plantejaments simplistes, estigmatitzants i culpabilitzadors com els que se senten massa sovint i incorporant totes aquelles estratègies preventives de demostrada eficàcia que puguin contribuir a disminuir la incidència del VIH en aquest grup de població. El 20% dels homes d'aquest país que tenen sexe amb altres homes ja estan infectats pel VIH. El 20%, un de cada cinc. És que hem d'acceptar sense més que aquesta xifra segueixi incrementant tal com ho indiquen tots, tal com ho pronostiquen tots els indicadors? I també ens preocupen els efectes nocius del Reial Decret de Reforma Sanitària del govern espanyol, que amb el pretext de combatre el que ha vingut a anomenar-se turisme terapèutic, ha trencat més per motius ideològics que no econòmics el principi d'universalitat de la nostra sanitat pública i ha acabat per expulsar els més febles del sistema, amb les persones immigrants sense papers o en situació administrativa irregular al capdavant. I és precisament en moments com els d'aquesta crisi quan més s'hauria d'haver garantit la protecció dels més vulnerables. I no per repetir, hem de deixar de tornar a dir que no hem de permetre que amb l'excusa de la crisi es trepitgin d'aquesta manera els drets més fonamentals de les persones, el dret a la salut i a la vida, que són drets universals. I tot i que el govern de Catalunya s'ha posicionat des d'un inici en contra d'aquesta mesura d'exclusió, també hem de dir que a hores d'ara, pocs dies després de l'entrada en vigor de la instrucció catalana de la nova normativa que regula l'atenció sanitària al nostre país, trobem confusió i diversitat de criteris en els centres que han d'aplicar-la i també desinformació entre les persones usuàries,
que ja no saben en què han quedat finalment els seus drets. Caldrà, doncs, reforçar el lideratge, tant des de les institucions públiques com des de la societat civil, per fer front adequadament a aquesta crisi en temps de crisi. Però més enllà d'aquestes reivindicacions, avui, en commemorar aquest 20è memorial, ens cal, per sobretot, donar-vos les més sinceres gràcies a totes i a tots. Gràcies per haver-nos fet costat al llarg de tot aquest camí que ha estat ple d'adversitats, però també d'efectes i de satisfaccions. Gràcies per haver fet cada any del memorial l'esdeveniment més emotiu i esperat. Gràcies als pioners, que ara fa 20 anys, algun d'ells encara avui aquí present, vareu contribuir a fer possible aquells primers memorials en els moments més difícils de l'epidèmia. Gràcies als centenars de voluntaris i voluntàries que amb la vostra dedicació heu fet possible la continuïtat d'aquest memorial al llarg de tants i tants anys. Gràcies també de manera molt especial al col·lectiu d'actrius i actors del nostre país, perquè des dels inicis sempre ens heu donat el vostre suport, participant en el memorial i en la lectura dels noms. Gràcies per haver acceptat la nostra invitació per tornar-ho a fer avui. Heu pagat també un tribut molt alt a aquesta epidèmia. És impossible oblidar tantes vides i talent com les que s'han dut la sida. Excel·lents persones i professionals, com l'amic Eugeni Soler, el Pep Madern, el Joan Miralles, el Joaquim Cardona o el Fabià Puigcerver, entre molts d'altres. Gràcies, doncs, a tothom. A l'intèrpret de llengua de signes, que la Conxita Aparicio, que durant 18 anys ens ha acompanyat pràcticament tots els memorials. Gràcies a les ONGs, als músics, als cantants i als artistes, a les institucions públiques i privades, als mitjans de comunicació. Gràcies, consellera i resta d'autoritats, per honorar-nos avui aquí amb la vostra presència. I també gràcies a les famílies, als amics, les amigues i les bones persones, com la Pilar Jafaell, vídua del professor José María Valverde, a qui vull anomenar perquè ens va deixar a finals de març, per sempre. Gràcies, estimada Pilar, per tants esforços com vas esmerçar contra la sida, a la desapareguda associació Actua, i també des dels seus inicis en els memorials i en el projecte dels noms. També voldria recordar avui i desitjar al doctor Albert Jiménez, director del programa de prevenció i assistència de la sida, una ràpida recuperació. És el primer cop que no és aquí entre nosaltres. Així que, sense més, només em queda desitjar que aquest memorial serveixi una vegada més per renovar el nostre compromís i que el record dels qui ja no hi són inspiri la nostra acció individual i col·lectiva, aprenent dels errors d'un passat que no podem permetre que mai més es torni a repetir. Moltes gràcies.